Són reflexions d'estar per casa, amb les que els hem saludat i que es volien traslladar. Però, després d'això, i afegint la nostra petició de comprensió per les errades que puguem cometre, és ja moment d'anar al cor de la celebració, a la crida de les nostres festeres. Per a la qual cosa anomenarem, sense més dilació, a les senyoretes que composaran l'acòrdon de l'any 2015. Senyoreta María Gómez y Monzó. Señoreta Paula Martínez y Martínez. Señoreta Teresa Rico y Pastor. Silvia Ibáñez Segreye. Señoreta Ofelia María Mira y Puentes. Señoreta Marina Mayor y Ballester.
Sancho. Senyoreta Laia Julve i Alberola. Per testimoniar-te la simpatia i el reconeixement de tots, de la teva dedicació i afany per a representar dignament a les joves de Canals. Ara anem a cridar als xiquets, futur de la nostra festa, que portaran les bandes de les festeres. Julio Pérez i Real i Júlia Benet i Medina. Tot seguit, cridarem els festers de 2015. En Daniel Martínez i Tolosa. Eduardo Camarena i Montagut. Emilio Ferrando y Sancho. Emilio José, Mira y Soriano. Ernesto Franco y Pérez. En Guillermo Ibáñez y Martínez. En José Luis Climent y Tolosa. En José María Gómez y Torregrosa. En Juan Carlos Crespo y Badía. En Juan Luis Ibáñez y Poló.
Soriano. En Rafa, Lillo y Carreres. En Vicent, Calatayud y Juan. A continuació, demanem la presència a l'escenari dels festers. Cuiros, en Javier, Mira y Soriano. Bandera, Adolfo, Tomás y Colomer. lectura de l'acta municipal on es proclama la Festera de Gràcia de 2015. El secretari de l'Ajuntament de Canals certifica que el ple de l'Ajuntament, reunit en sessió extraordinària celebrada el 28 de novembre de l'any 2014, va prendre, entre altres, el següent acord. Nomenar a la senyoreta Carmen María Belda i Pérez Festera de Gràcia de les Festes Patronals en honor a Sant Antoni Abat 2015. Rebent, per tant, amb tots els honors que calen i amb un fort aplaudiment a la Festera de Gràcia 2015, senyoreta Carmen María Belda i Pérez.
Carmen Maria, Festera de Gràcia de 2015, imposarà les bandes a la seva cort d'honor i els festers lliuraran un ram de flors. Señoreta María Gómez y Monzó. Señoreta Paula Martínez y Martínez. Señoreta Laura Mira y Martínez. Teresa Rico y Pastor. Señoreta Silvia Ibáñez y Segreyes. María Mira y Fuentes. Señoreta Clara Miras de Arenas. Señoreta Marina Mayol y Ballester.
Senyoreta Concha Alzamora y Cuenca. Señoreta Rocío Cardona y Plaza. Señoreta Marta Gómez y Sancho. Senyor alcalde, autoritats, festers, festeres, poble de Canals, volia agrair la confiança que m'heu donat aquest any per representar a la dona canalina i també donar les gràcies a la meva família per el recolzament de tots aquests anys, com no, a ma mare i a les meves abueles per fer el meu somni realitat. I en un dia tan especial com avui volia recordar a dues persones, que és mon pare Rafa i m'abuelo Pepe. Va per a ells. Vitoli, Vitola, el nostre patró del poble. Què faig així? Estic somiant? Sí, estic somiant en el gran dia que tots esperem. És la presentació de la meva cosina Carmen. Que guapos aniran tots. De què vas vestida? Soc una fada. Si estic en un somni i soc una fada, també podré fer màgia. M'agrada
m'agradaria que unes papallones il·luminaren el somriure de les nostres festeres. Soc la fada de la naturalesa i puc dominar tots els elements. Començant per el foc, que tant caracteritza aquesta festa. Eixes flames que pareix que ballen al voltant de la nostra foguera. L'aigua que brillarà dels ulls de les nostres festeres i familiars per l'emoció de viure la festa i la terra que fa brotar les flors que plenen de color aquest escenari. I per últim, l'aire que eleva el fum de la nostra foguera per portar-lo a tots els nostres veïns i que s'enteren que a Canals estem de festa i aquests 4 elements ompliran de llum i ball aquest escenari.
I ja, per a finalitzar, no ens resta més que agrair la seva presència i, com és tradicionalment, concloure l'acte per s'interpretarà l'himne.